les properes eleccions generals ens juguem si volem continuar un model basat en la inversió només en l'AVE o volem canviar les prioritats. I nosaltres entenem que el que cal és anar a votar i anar a votar amb un to exigent. Hem patit durant els últims anys un oblit absolut en tornar a Rodalies. I ara ens trobarem en què hi haurà qui ens prometi preocupar-se de les Rodalies, tot i que s'han oblidat. Nosaltres el que diem és el mateix avui que el que dèiem fa 4 anys. I el que fem és dir el mateix en campanya que el que farem al Congrés dels Diputats també els propers 4 anys. Per això hem plantejat una proposta a nivell nacional que el que faci és dir, garantir que les inversions a Catalunya els propers anys s'inverteixen on toca. I on toca és amb el tren que agafem cada dia, amb les Rodalies i amb el tren convencional. El que volem és un model en xarxa. I un model en xarxa que ens permeti connectar-nos des de Gavà, Viladecans, des del Baix Llobregat, amb el conjunt del país, no havent de passar necessàriament per Barcelona. Per això fem una proposta amb la creació d'una nova línia C3, un tren que vagi de Cornellà a Castelldefels i que articuli més i millor el Baix Llobregat, una nova línia C6, de tren de Rodalies, entre Vilanova, Vilafranca, Martorell, Granollers i Mataró, amb una funció orbital i que ens permeti, quan anem del Baix Llobregat cap a la resta del país, no haver de passar necessàriament per Barcelona, perquè avui per anar a Terrassa o Sabadell fem molta més via sense passar per Barcelona, una conversió de l'actual C7 en circular, connectant Cornellà, Barcelona, Sant Cugat i Rubí, connectant millor el Baix Llobregat amb el barcelonès i també amb el Vallès Occidental, aconseguir a més que allà on hi ha colls d'ampolla hi hagi quadriplicació de vies, i això vol dir quadriplicació de vies de Castelldefels a la Torrassa, no entendre en definitiva que l'única inversió ha de ser l'AVE, entendre en definitiva que hem de quadriplicar vies per poder anar més ràpid quan ens desplacem a Barcelona, un salt entre les línies de Molins i Castelldefels a l'alçada de Cornellà perquè precisament hi hagi una millora de la connexió, amb soterraments efectius i clars, començant per descomptat amb el de Sant Feliu, amb una construcció d'una nova parada a Martorell, on hi hagi un intercanviador i on puguem anar fins a Martorell i allà agafar l'AVE, o agafar l'Intercity que ens porti a Tarragona, o que ens porti a Lleida, o que ens porti a les comarques de Girona, entenent en definitiva que pot haver un nucli, en aquest cas, que connecti i millori precisament la connectivitat en el conjunt de la comarca, un nou canviador d'ample Martorell-Seat, perquè entenem en definitiva que les realitats industrials el que cal és que puguem anar amb tren i que puguem treure les mercaderies també en tren, i una nova línia Intercity Catalunya sobre la xarxa de les estacions del Baix Llobregat que connecti Esparreguera, Martorell i el Prat de Llobregat. Dit d'una altra manera, que tu anant a Esparreguera, a Martorell o al Prat de Llobregat puguis agafar un Intercity i et puguis desplaçar fins a les comarques de Girona, fins al Camp de Tarragona, fins a les Terres de Ponent o a les Terres de l'Ebre, perquè volem estar millor connectats amb el país, millor connectats amb el conjunt de Catalunya. I per descomptat una nova línia Catalunya Express amb parades al Prat i a Castelldefels, una línia Catalunya Express que ens permetria en definitiva també connectar-nos amb el país. Què significa això? Un canvi de prioritats. I ho diem amb una campanya en què ens arribaran promeses de gran inversió en Rodalies, quan a Catalunya s'ha invertit menys en Rodalies que el que s'ha invertit en una estació de Madrid, amb l'estació de Puerta del Sol. Aquesta ha estat la sensibilitat, malauradament, de la ministra Álvarez. I nosaltres el que diem és que des de l'àrea metropolitana i des de les ciutats del Baix Llobregat necessitem parar a la dreta, i la pararem, segur que la dreta no guanyarà, però necessitem, a més, garantir polítiques d'esquerres i infraestructures al servei de la majoria. I que això només es tradueix amb Iniciativa Verds Esquerra Unida, amb un pol d'esquerres exigent que aposti per un nou model d'infraestructures i que situï el ferrocarril convencional com una prioritat, no com un eslògan de campanya, com una prioritat en l'acció de govern. I això és el que des d'Iniciativa Verds Esquerra Unida estem explicant per aquesta campanya i el que garantirem en els propers anys al Congrés dels Diputats. Amb menys diputats i amb menys vots que els altres, hem estat capaços de treure-li una targeta vermella a la senyora Magdalena Álvarez per haver-se descuidat de Rodalies. Ara és l'hora no només que traiem la targeta vermella, és l'hora del canvi de prioritats. I el canvi de prioritats només s'aconsegueix fent que aquells que hem defensat des del primer dia les Rodalies, aquells que hem defensat el tren convencional, aquells que hem denunciat el papenatisme de l'AVE i l'oblit del tren que s'agafa cada dia, tinguem més força i més presència. Jo crec que podem, des de la gent d'esquerres i des de la gent que agafa el tren cada dia, des de la gent que vol més freqüències i millor servei, podem aconseguir precisament això, que els governs estiguin al servei de la gent
i no al revés. No que la gent continuem al servei d'un tren que agafen uns pocs i que s'obliden en definitiva d'aquest tren convencional.